La violència, el racisme, les dificultats econòmiques i l'infortuni són els temes principals del darrer treball del jove director de Bellmunt de Segarra, Ramon Térmens. Catalunya Uber Ales narra 3 històries separades. Totes elles transcorren en un suposat poble de la província de Lleida, on hi ha un expresidiari que fa 20 anys que està a la presó i quan surt, torna al seu poble i intenta refer la seva vida. Al poble conviuen un polític xenòfob d'extrema dreta i un empresari nou ric. Ramon Térmens va debutar l'any 2005 amb la pel·lícula Joves i l'any passat va dirigir el seu segon film Negro Buenos Aires. En aquest darrer treball, Térmens s'arrisca a produir i distribuir per primer cop, tot i saber que és una tasca difícil. És molt difícil produir, o sigui, realment, i és el primer cop que ho faig i tinc la pressió extra, no? Notes la pressió, doncs, a mi mai m'havia tocat negociar res ni tot això, perquè jo bàsicament ho havia fet amb la productora i quan havia fet curtmetratges doncs, negociar era fàcil perquè no tenies ni un duro i el que més desitjo és que la pel·lícula funcioni molt bé a lo que és la taquilla i que a la gent li agradi i tal, no? I també la vull distribuir jo mateix. L'actor i president de l'Acadèmia de Cinema en Català, Joel Joan, i l'actriu Belén Fabra, que va debutar com a protagonista al film Diario d'una ninfòmana, formen part del darrer treball de Térmens. En Joel Joan interpreta el paper d'un empresari català que és víctima d'un atracament violent a casa seva per part d'una banda de kosovars. Durant el transcurs de la baralla, un dels kosovars mor i acusen a l'empresari d'assassinat. Faig de parella del Joel Joan, els personatges no tenen nom, som l'empresari, la dona de l'empresari, els fills de l'empresari. Es veu implicat en un assumpte així una mica fosc i és el seu amor incondicional, no? Que l'estima per sobre de tot. És una aventura molt boja, vull dir, és l'underground cinema, vull dir. És una pel·lícula feta amb pocs diners, però amb moltes ganes i amb un equip molt jove i amb un guió molt sorprenent, un guió que a més agafa el toro per les banyes amb el tema del racisme a casa nostra. No? En Joel Joan va afirmar que té un parell de projectes futurs, el film Fènix 1123 i l'estrena a la tardor d'un nou projecte teatral. L'actriu i presentadora del programa L'Àtic de Canal Català La Mañana, Pepita Ruestes, i la presentadora d'informatius Laia Poblado també van participar en el rodatge del darrer film d'en Ramon Térmens.